Un dels eixos del projecte d'especialització i competitivitat territorial, Penedès, Territori Vitivinícola, Innovació Sostenible i Saludable, és l'eix relacionat amb la plataforma d'innovació, emprenedoria i autoocupació. Dins d'aquest eix hi ha l'operació de l'Open Innovation Lab Incubator, que ha permès la creació del Viver de Cellers del Penedès, un espai on els emprenedors del món del vi poden desenvolupar els seus propis projectes amb suport tècnic i recursos per començar les seves empreses vitivinícoles. Si mirem la història del segle XX d'aquesta zona, l'han escrit grans empreses i grans cooperatives. I això va tenir una època molt bona, l'època de la mecanització, de la renovació de cellers, però això també va portar que el celler petit dels masos que feien vi, doncs, es van tancar. Es va perdre l'ofici de fer una mica de vi a casa, que sempre era una segona font d'ingressos, a part del raïm que es venia. Doncs una mica per tornar a aquests inicis o aquestes arrels, vam decidir entrar en el projecte del Viver de Cellers per això, per poder posar el producte en comptes de vendre una fruita que té una data de caducitat, poder vendre un producte embotellat que el vens quan tu vols i li dones el valor que tu vols. Que últimament portem una baixada de preus, una baixada de la renta molt important del pagès, de manera que volem donar unes eines que molts pagesos no poden fer un microceller a casa seva, no poden renovar aquell celler de l'avi, i donem unes eines perquè, abans que res, vegin que poden fer un gran vi amb el seu millor raïm, que el saben vendre, i això, traslladar-ho al celler de l'avi. Feia molt de temps que el sector, que la comarca, i quan dic molt de temps vull dir molts anys, que el sector, la comarca, demanava un viver de cellers. I el que vam fer és trobar un espai que en aquells moments estava en desús i que era el resultat de tota la modificació del Pla General que s'havia fet al voltant del carrer Comerç. Sempre dic que el carrer Comerç és com el nostre 22 arroba. I des d'aquest punt de vista vam fer una modificació de Pla General i aquesta nau era el resultat d'equipament públic cap a l'Ajuntament. És una nau que té més de 3.000 metres quadrats, és a dir, ofereix moltes potencialitats i alhora és un gran repte per poder fer la rehabilitació integral.